I me'n recordo un dia arribar a l'escola i les meves amigues, ja estava a l'ESO, i les meves amigues dir-me'n: ostres, Angèlica, és que et volem dir una cosa. Jo, clar, ok, és que me'n recordo com anava, amb unes malles i una sudadera, anava zero arreglada, jo ho sabia, però aquell dia m'era igual. I em van dir: és que ets tan guapa, però és que no et treus partit. Què vol dir que em puc treure més partit? Què vol dir que he d'anar d'una manera concreta per agradar-te a tu? Què més dona? És que és l'actitud amb la que tu et mous. No és que siguis guapa o no per la resta. Respectar com ens ve de gust en el dia a dia, perquè la roba i el maquillatge també és una manera d'expressar com estem aquell dia o com ens sentim. Però és que el valor el tens tu, és igual com et vesteixis o com et maquillis, és intrínsec, no es mou, el tens i ja. La resta és la manera en què tu et vols expressar en l'entorn en el que hi vius. I el mateix amb el no depilar-se. Jo no em depilo les cames, per exemple, però això va ser cosa de l'any passat. I això és un privilegi, perquè tinc moltes amigues que també pensen com jo, però es veuen que ara mateix no se senten prou segures com per no depilar-se, perquè se senten més segures, estan dins dels estàndards, però és que és totalment vàlid la teva decisió, mentre siguis conscient d'ella. Perquè hi ha un llibre de la Florence Given que es diu "No li deus a ningú ser guapa", i és totalment cert. A ningú li deus ser guapa, tu vas com vols i tu t'has d'agradar a tu mateixa. I és una cosa que m'intento aplicar i fer-ho conscient.